Bona tarda. Primer, donar les gràcies per l'associació que hagi pensat en mi per fer aquesta xerrada i felicitar també per aquests 20 anys de trajectòria. He de dir que no estic molt acostumat a aquesta mena d'invitacions i sempre arrossego una certa inseguretat. Quan ara la Núria deia aquestes paraules tan rotundes que un escenògraf ho és tot i d'això, no m'hi veia reflectit, m'he fet com petit de cop, però intentaré d'alguna manera remuntar-ho. Però sí que és cert que hi ha una cosa que és un plaer quan et conviden a una cosa així, que et posa en tensió, ho he de reconèixer, i és que fas, suposo, com la pròpia associació, que amb l'aniversari fa com una mena de mirar enrere i fas una mena de repàs d'on han estat aquests anys. Cada cop que et toca compartir la teva feina o la teva trajectòria en un format del que no estàs acostumat, que és a dir, és el fet d'autoexplicar-se i intentar transmetre alguna cosa del que acostuma a ser molt propi i que té altres camins, és que et repenses de nou i d'alguna manera fas una mena de reflexions que en la solitud de l'estudi i en el desenvolupament de projectes no acostumes a fer. I això sí que és un veritable repte i això sí que em despulla d'alguna manera, no només davant de mi, sinó que segurament davant de vosaltres. I tot això m'ha portat, en realitat, a agafar-me molt a la proposta d'aquesta edició, vincular el moble a les arts escèniques i he repensat quina ha estat la meva trajectòria i fins a quin punt ha anat com modificant-se amb el temps, molt a partir d'una cosa que en els meus orígens, com deia la Núria, vaig estudiar disseny industrial a la Massana, sense acabar, és a dir, no soc un especialista d'això per res, però que d'alguna manera en el teatre sempre ha estat com agafat aquesta realitat i com el moble, al principi dels meus anys, quan començava, i el moble avui en dia, el moble i l'objecte, ha tingut, diguem-ne, significacions i importància en els meus dissenys molt variable. Si al principi estava molt més sotmès a una idea del teatre i de l'escenografia com una imitació de la vida, per tant el mobiliari suposava un exercici de realisme i la necessitat d'emmirallar-se en el món, cada cop més, a partir de compartir amb segons quins directors escènics i he de dir, sobretot, un punt d'inflexió en la meva carrera, i això veureu que vincula molt amb el moble també, que és quan començo a treballar amb el món de la dansa, és a dir, quan el moviment acaba sent cossos que travessen l'espai, per tant, elements escènics, escenogràfics i mobiliari que travessen l'espai, és quan això d'alguna manera m'ha donat, crec, una amplitud. Torno a emplear aquesta imitació de la vida que us deia, aquesta mena de teatre realista, que és un terreny que m'interessa molt, però la meva trajectòria i amb la gent amb la que m'he trobat en la meva carrera m'han fet anar cap a altres llocs i el que us confesso que m'ha fet explotar una mica el cap en quant a els mecanismes de creació, l'experiència dels assajos i el resultat final també és el món de la dansa. I per això avui, per filar aquesta xerrada, m'agafaré a 3 projectes recents, que són recents, tots 3, 2 de dansa i un de teatre, molt recent, de la temporada passada, però que d'alguna manera crec que per mi recullen tota aquesta relació que he tingut amb el moble i l'escena en tots aquests anys. Us els aniré mostrant i a partir d'això, d'alguna manera aniran apareixent diverses coses que volia compartir. Primer, això, entre el moble com una part d'un paisatge, en aquesta idea d'imitació de la vida que us deia, com una part del paisatge, el moble com a pròtesi, el moble que s'utilitza, i us he de dir que a l'escena s'utilitza d'una manera molt extrema. Molt extrema vull dir que li demanem moltes coses al mobiliari i això comporta no només una mena d'exercici de tria que ha de ser precís, sinó que moltes vegades construccions molt específiques, assajos i entrenament amb els mobles, no només dels cossos amb els mobles, sinó del propi moble, que el portem molt a l'extrem. I això és una cosa compartida entre intèrprets, qui dissenya, qui construeix i el propi escenari com allò que ens acull. Els 3 muntatges pels que vull passejar amb imatges i algun vídeo són un espectacle de dansa, Nachtraume, fa 2 temporades, fet a l'Òpera de Zúrich, amb el creador Marcos Morau. Després
un espectacle de la temporada passada, que és Afanador, també de dansa, amb el Ballet Nacional d'Espanya. I, per últim, la proposta, l'adaptació de La plaça del Diamant, dirigida per Carlota Subirós, que es va fer al Teatre Nacional l'any passat. Nachtraume és important perquè és un muntatge que s'inspira en el The Green Table, una peça de Kurt Joss, un coreògraf alemany de l'any 32. Com diu el seu nom, The Green Table és una peça coreogràfica de 30 minuts al voltant d'una taula i que parla de la tragèdia de la guerra. Aquesta és una peça entre guerres i la tragèdia de la guerra i la incapacitat d'arribar a un acord polític, una sèrie de diplomàtics al voltant d'una taula. Aquest és el punt de partida. Per tant, veureu, després us explicaré com tota la proposta espaial i fins i tot dramatúrgica comença amb una idea d'un moble al centre. Després, Afanador, que és una obra també inspirada en un altre creador, és un fotògraf, Rubén Afanador, que en unes imatges de 2 llibres que va fer al voltant del món del flamenc, fotografies fetes amb una mirada molt de desig sobre els cossos del flamenc, els personatges del flamenc i els objectes també. I veureu que aquesta peça, el motor de tot, és també justament aquesta mirada. I després La plaça del Diamant, que d'alguna manera s'agafa molt a una preciosa lectura que tens de la novel·la, en què moltes de les coses que es deien aquí, sobretot parlant de materials, olors, com Rodoreda és capaç d'explicar una obra tan, diguem-ne, que ens travessa a tots nosaltres i a èpoques, a partir d'una mirada molt petita i molt tàctil i molt preciosa del mobiliari, de les coses com els colors que tenen, els embelliments que tenen, el so dels corcs a dins de la fusta, i com d'una manera molt sensorial és capaç d'explicar una història tan nostra i tan universal, i com traslladar això, el meu desig era traslladar aquesta petita mirada a un escenari gran, a una proposta d'espai gran i que pugui ser comunicat amb la mateixa temperatura. Si us sembla, a mi m'és molt útil, anem passant per aquestes imatges, us volia mostrar en aquest ordre Nachtraume, Afanador i La plaça del Diamant, perquè entengueu una mica del que estava parlant. Aquí veureu un vídeo d'aquesta peça, inspirada en aquesta Green Table, la creació del Marcos Morau a Zúrich. El veiem, és breu. Liebe mich, und heute Nacht wird alles möglich sein. Com heu vist, això és un espectacle de dansa molt coral, però que en realitat tot pivota a partir d'uns elements com seria una gran taula, una gran làmpara, infinitat de cadires i cossos que els utilitzen. I aquest és molt l'exemple, vist la peça sencera, on, evidentment, el mobiliari esdevé cos, també. Com us deia, The Green Table
era un inici molt clar, una mena d'acotació contundent, i la taula com a representació del lloc del poder va ser el motor de la creació de tot això i articulador de tot l'espai. I així com un objecte referenciat d'una obra prèvia de primers del segle XX va ser important en la creació, després hi havia una altra referència fonamental que va ser la idea de la làmpara, chandelier, en el centre, molt agafada de les reunions que van haver pel tracte de pau de Vietnam a París, on hi ha imatges molt sorprenents d'una gran multitud, en teoria en un gran saló d'hotel, però que totes les mirades van cap a la geografia d'aquella reunió. És a dir, la gran taula rodona, amb tot de cossos asseguts al voltant i una gran làmpara que ho presideix. Tots aquests elements estan aquí, en realitat, jugats d'una manera molt lliure, convertir-se cossos també de l'escena, significant tot això i alhora sent motors del moviment. És a dir, una taula que gira, una làmpara que puja i baixa, ballarins que s'hi pengen, cadires que llisquen per l'espai d'una manera quasi bé autònoma i, com veureu en les imatges següents, quasi bé al final construint una foguera. Per mi és l'exemple perfecte de com el moble esdevé personatge d'una manera molt contundent i fins i tot esdevé personatge que cal que assagi, que cal que s'entreni i que interactuï amb els altres cossos. Aquest és un espectacle on em va semblar que d'alguna manera allò que fins abans havia estat una relació protèsica quasi bé amb els objectes, amb moltes de les coses que feia, aquí agafava com una autonomia i quasi bé que compartia importància en el moviment amb els propis ballarins. Veieu que hi ha molts moviments al voltant d'aquesta taula que, evidentment, i aquí és una cosa que és com bonic pensar que el moble escena, en realitat, el moble escena acaba sent com absolutament màgic, perquè tenim la capacitat de que la maquinària escènica ens bellugui la mirada de l'espectador. En aquest cas era un giratori de 15 metres on hi havia aquesta taula i aquestes cadires al voltant i la mobilitat no només era dels ballarins interactuant amb el mobiliari, sinó fins i tot la perspectiva del públic era canviant tota l'estona perquè tot això girava. De la mateixa manera que un talar i la maquinària escènica ens permetia que aquesta làmpara també tingués una respiració. Per tant, només en mobiliari aquest era un espai que tenia com moltíssim camí i que acabava sent, com us deia, quasi bé un cos, no exactament un objecte escena. Són diverses imatges. He de dir que aquests projectes acostumen a ser bastant singulars, especialment en això. Això passa a totes les posades en escena, però la dansa en aquest sentit és molt exigent i quan juguen tant els objectes, abans que es parlava que es farien visites probablement a tallers de construcció, un dels aspectes que és apassionant i alhora està ple de fracassos però que en realitat obre grans reptes és això, les prestacions del mobiliari extrem a escena. Cadires que hagin de lliscar, taules que hagin de girar i que hagin de suportar el pes de 42 ballarins són coses que ens situen a una idea que col·loquen la idea de funcionalitat en un lloc molt diferent. Quan pensàvem abans, parlàvem de la funcionalitat necessària d'un moble, realment a escena aquesta funcionalitat es dispara cap a altres llocs, de vegades quasi bé impossibles. Passarem al següent muntatge. Afanador.
En aquest muntatge, de fet, us ensenyaré. Quan us deia que és un espectacle molt vinculat a la creació, de fet, Rubén Afanador, el títol de l'espectacle és Afanador, i ve de tota la creació en aquests 2 llibres de Rubén Afanador, on hi ha aquesta mirada desitjosa sobre el món del flamenc, els cossos i també els objectes. I en aquest sentit va ser molt inspirador per plantejar un espai que bàsicament es tractava d'una mena de plató constantment mutant, on els objectes esdevenien, evidentment, signes indubtables, la força d'una cadira flamenca, fins i tot agafada dels fons del Ballet Nacional d'Espanya, pintada de negre i posada a escena, era com infal·lible, és a dir, la capacitat evocadora i sígnica que té un objecte, un simple objecte posat a escenari, aquesta força. També suposaven instrument, perquè eren objectes absolutament com vinculats al ritme, vinculats al moviment de la companyia i en realitat també personatges. En realitat aquesta peça tenia una singularitat, veureu en les imatges següents que fotos. Aquesta és una altra foto de Rubén Afanador, no només inspirada, sinó fins i tot reproduïda a escena. I aquí una altra imatge de referència sempre amb aquests cossos vinculant-se a mobles. Això són ja fotos de l'espectacle i aquí l'objecte, no sé si tant una idea mobiliària, però pràcticament sí, que seria tot el material del plató que envolta una sessió fotogràfica, que era una mica el punt de partida, i com la idea en teatre, el teatre i en qualsevol altra disciplina, de la llum diegètica, és a dir, aquella llum que està incorporada a la ficció i que funciona com a tal, diguem-ne que no és externa, no és la convenció, estava jugada a l'extrem i totes les llums, tots els elements, totes les luminàries, totes les làmpades fins i tot que apareixien, estaven presents i formaven part del viatge espaial, tant perquè eren bellugades com els actors com perquè il·luminaven de debò l'escena, sense massa llum espectacular, convencional i amagada. Aquí, el que us deia, formacions de mobles i formacions de ballarins. Les cadires, aquesta fila de cadires, quasi bé com a personatges, que totes aquestes formacions eren com dinàmiques i d'alguna manera mogudes pels ballarins, però sempre els vaig veure com unes entitats pròpies. I realment el poder sígnic d'aquesta cadira em semblava com molt destacable en aquest sentit. Vull dir que altres elements que jugaven a escena, però l'emblema d'aquesta cadira, multiplicada per 30 i tant, 36 em sembla, bellugant-se per l'espai, era com en aquest sentit d'una rotunditat i explicava tota una memòria que en un muntatge que tenia una mirada molt contemporània sobre el flamenc, en realitat crec que contenia tota l'essència. Fins i tot jo ho veia que contenia tota la memòria del Ballet Nacional d'Espanya, que és una cosa que també passa, com els objectes d'alguna manera acumulen aquesta memòria a l'escena i fins i tot us diria que els magatzems dels teatres estan plens d'aquests rastres. I en aquest cas també era remenar uns magatzems, recuperar unes cadires i donar-los una segona vida en aquesta pàgina en blanc. Diverses imatges del muntatge. I aquest era aquell final que veu en el vídeo. En realitat, aquesta mena de catarsi final, mobiliari com a una gran pila, i en aquest cas, a diferència de la imatge de Rubén Afanador, intentant generar la il·lusió d'una foguera, és a dir, el moble com a catarsi i el fet de cremar el mobiliari a escena com una mena d'últim pas renovador. I el tercer muntatge, aquest molt més proper a nosaltres i que en realitat a mi també em va fer replantejar-me molt la manera de projectar un espai per teatre de text, és la plaça del Diamant. Com us deia, a la plaça del Diamant vaig fer una lectura molt apassionada i molt adaptada a aquesta escala de la mirada de Rodoreda. I en realitat volia que tot el
camí fos a través del trànsit per aquests elements, diversos, objectes de tota mena, però també mobiliari, també mobles que eren emblemàtics en algunes de les coses, però és una obra que passa per les coses petites, per una rascleta que rasca paper pintat, per la faldilla d'una veïna, per una mà dins un sac de vesses, però en realitat la manera d'entendre el viatge de la Natàlia, la protagonista, també coneguda com Colometa, era justament a partir d'aquest paisatge d'objectes. I aquí hi va haver un exercici, com us deia, els teatres estan plens de memòria objectual, hi ha magatzems que estan plens d'objectes, que moltes vegades són quasi bé cementiris, però que constantment, per necessitats, perquè els fons són molt útils en aquest sentit, són revisitats constantment i portats a escena de nou, sempre intentant adaptar-se a cada projecte i intentant ser una mica versemblants amb les propostes d'època, sense entrar en anacronismes. En aquest cas hi va haver un exercici semblant a la lectura, un exercici de disseny molt des del trobar els objectes i a més trobar-los allà on s'estava treballant, en els fons del Teatre Nacional. En el sentit que si la novel·la mira des del futur enrere i comença des de la joventut fins a l'època adulta de la Natàlia, és a dir, en tot aquest viatge, d'alguna manera, de moltes èpoques hi ha una mena de recorregut que ho travessa quasi bé quasi bé 60 anys de vida, però que està vist des del futur, està recordat i està ensumat i està tocat des del futur. La proposta d'espai de la plaça del Diamant va seguir una mica aquesta mena de salvar les distàncies, evidentment, però intentant reproduir el camí de Mercè Rodoreda, és a dir, des de la visita als objectes, als fons del TNC, intentar construir aquest paisatge objectual. I a partir d'aquest generar una litúrgia en dos sentits, és a dir, primer, acumular tots aquests records a escena, molt vinculats al moble, després desplegar-los per fer el camí del text, per acompanyar aquesta dramatúrgia, és a dir, redescobrir-los en l'escala petita. Quan dic escala petita és això, donar valor com una petita cadira o un tamboret a un espai com el Teatre Grec de Barcelona, que és immens i que d'alguna manera sembla inabastable, però te n'adones que en aquests exercicis el poder sígnic d'un objecte i la seva força a escena pot ser enorme sent minúscul. I en tot cas aquest era el repte també de la plaça del Diamant, com fins i tot posant una fotografia a terra com a primer element que es belluga a un espai i queda a sobre del terra blanc, pot arribar a ser percebut per molta gent. I a partir d'aquest mateix principi i aquest desig, anar construint un camí de desplegament i quasi bé arxiu de tots els elements que apareixen a la novel·la. Aquesta foto serveix perquè era fundacional, perquè a partir d'aquí, d'aquest cargol de mar que surt a la novel·la, com a inici, que genera una mena d'escolta, ressonàncies, i els objectes després acompanyen aquestes ressonàncies. Si això és una foto una mica de tall d'un desplegament inicial a l'escenari del Teatre Grec, aquest seria un desplegament final, però entre una fotografia i una altra, i a partir d'aquesta mena d'univers d'objectes i de mobles molt vinculats a la vida de la Natàlia, en cadascun dels passatges, en cadascuna de les frases, hi havia això, l'ús dels mobles en la literatura i dels objectes, i també de les persones, evidentment, i dels coloms, i de tot plegat, però hi havia una cosa molt lligada a la materialitat dels objectes quotidians que serveixen com a motor de la novel·la i que aquí ens servien per desplegar aquest paisatge. Un paisatge que acaba enverinat per les vesses. I com aquí, igual que els altres dos projectes que hem vist abans, sent aquells de dansa, que com us dic, la dansa i el moviment d'escena a mi em transforma i en realitat crec que és el valor principal que tenim, tant dels cossos com dels objectes. Per això el títol d'aquesta xerrada, Mobilis, agafant-se aquesta idea de mobilitat. En aquest cas, aquesta idea de moviment contamina una proposta que és eminentment de text, de teatre, si voleu una mica performàtic, però d'alguna manera molt vinculat al text. I com el moviment escènic i sobretot la presència dels objectes que travessen l'espai són
diguem-ne, el fonament d'aquesta proposta. I en realitat en aquest canvi d'anada i tornada, com l'ocupació del mobiliari acaba sent una neteja rotunda per part de les intèrprets i tornem a l'espai buit. La plaça del Diamant, en aquest sentit, era quasi bé recollir tot això que us deia entre la idea del teatre realista, que, com deia la Núria, potser està en crisi, però que segueix vigent i que, com us deia, visito amb plaer encara, però que d'alguna manera portar al moble una altra dimensió de significat, donant-li, agafant-se a l'escenari i a l'escena no com un lloc com un simulacre, com us deia abans, de la realitat, sinó com un lloc autònom, on cada cos, cada moviment, cada nota i cada paraula, i per tant cada moble, pot tenir el valor i els significats que en realitat vulguem. Sense pors d'anacronismes en aquesta plaça del Diamant, vam fer servir els objectes que hi havia en el teatre, pensant que teníem intèrprets contemporànies que parlaven d'una Natàlia que havia viscut durant 60 anys. I aleshores crec que l'escena ens permet segurament ser no sempre historicistes, no sempre ser precisos, sinó ser molt lliures. I un moble escena em sembla que té el recorregut que vulguem. Una simple taula plegable d'assaig és el tro que desitgem, o una muntanya. De la mateixa manera que això arriba a contaminar-se. El mòbilis aquest que us deia, el moviment, és que fins i tot les grans escenografies, els grans aparells, acaben sent mobles. Quantes vegades hem vist fins i tot una casa sencera que es belluga i que travessa un espai. Al mateix afanador hi havia una paret gran que circulava i ensenyava un balcó. És aquesta idea de mobilitat. M'agrada agermanar el moble, l'escena, amb el cos, sobretot, però també amb el propi espai, amb els propis atributs de l'espai i de la maquinària escènica. Aquest és una mica el resum de la meva trajectòria, no de la meva trajectòria, però sí que la meva relació amb el moble sense tancar la porta a cap ús, però en realitat és l'experiència del treball a l'escena. D'alguna manera, quan deia també, em sembla que deia la Núria, en aquestes coses que deia que em sorprenien tant, que no són molts anys d'experiència sense arribar a aprendre res i que en realitat em sembla que els camins encara estan per trobar. I aquí he agafat, aprofitant aquesta invitació, coses transformadores que han estat per mi aquests muntatges últimament i ben segur que em seguiré transformant. Sempre, això sí, sempre agafat a la idea del cos escena i del moble escena, segur. Doncs això és tot. Moltes gràcies.